Sí, moltes gràcies, bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, sumar-me també a la reflexió en positiu, a la felicitació cap als serveis socials del nostre Ajuntament. Nosaltres estiguem parlant amb les companyes de serveis socials aquestes setmanes enrere, les traslladàvem els ànims i ens van oferir a ajudar-les en qualsevol cosa que necessitaren i ens van traslladar que les coses estaven funcionant bé, que estava tenint com tocava a la ciutadania i que estaven satisfetes de com s'estava desenvolupant el seu dia a dia. Per tant, també reconeguem aquesta tasca. Per a començar, volem dir, que ja s'ha anticipat també la companya de Ciudadanos, que quede ben clar que Compromís estem així, al igual que la resta dels grups municipals, entenent que per a rescatar les persones i millorar les condicions de vida de totes les veïnes i veïns de Rafelbunyol. I coincidim també en que aquest és un ple trist i decebedor, perquè en aquest cas el govern municipal va adoptar una mesura molt injusta. Som conscients que la legislació d'hisendes locals que està vigent en aquest moment és molt estricta i posa entrebancs importants a la gestió dels ajuntaments locals, de les corporacions locals. I aquesta, de fet, és una de les grans reivindicacions que tenim en comú les corporacions locals de tota Espanya. De fet, en l'anterior ple hi hagueren distintes mocions en aquest sentit. Però també som conscients que com a representants polítics som qui han de prendre decisions i responsables sempre, però també inconformistes en quant a buscar solucions encara que siguin difícils de trobar. Per tant, anem a puntualitzar una a una aquelles qüestions que pensem que han de quedar clares. Primer, a repetir, estem d'acord en augmentar les partides del pressupost destinades a pal·liar les conseqüències de la crisi sanitària, social i econòmica que ha produït la Covid-19. També estem profundament, però en desacord, amb que retalli la meitat de les subvencions d'aquestes 3 associacions del poble. Pensem que és molt injust. Aquesta mesura hauria de ser una de les últimes a prendre. I una pregunta, han pagat vostès els 5 mesos que ja han transcorrit enguany d'aquestes subvencions o encara estan pendents? Nosaltres no ens podem permetre el luxe de ser tan ortodoxes i puristes en l'aplicació de l'article 177.4, que tant hem estat parlant en comissió i en reunions prèvies, en consultes, i que així consta en els informes de la intervenció. Per cert, informes en els quals es diu que ja acord amb aquestes entitats, el qual ja en comissió es va quedar clar que la banda de música no havia signat un acord, sinó només un acte que es traslladava per escrit que és allò que s'havia parlat en la reunió amb l'Ajuntament. I també una cosa que em sembla un poquet irònica és que es diu que s'agafa de partides que tenen disponible i en execució. I jo pense que aquestes subvencions no han de ser no executades enguany. Per tant, és un poquet com vestir-ho. Opinem que no s'hauria ni d'haver plantejat. Si mirem arreu del país, veiem que molts ajuntaments, la majoria, van a rebre aquest fons de cooperació, van a rebre molts diners. Enguany estem rebent més diners que mai, tant de la Diputació com de la Generalitat Valenciana. I en tots és comuna aquesta situació de crisi sanitària, de disminució previsible d'ingressos per impostos directes. I la normativa i legislació és la mateixa per a tots els ajuntaments espanyols. Per tant, com és possible que alguns ajuntaments sí que puguen tirar mà d'aquest fons de cooperació tan important, que enguany està dotat, ja dic, més que mai, i està previst inclús que hi hagi alguna partida extra, i a Rafelbunyol no. Nosaltres hem traslladat consultes a òrgans superiors per tal que ens puguen orientar sobre aquesta qüestió, que és aquest article, que és el que ha trastocat tot això. Què s'està fent en altres ajuntaments que així no volen fer? És que és una qüestió que ens hauríem de plantejar. Es podria haver evitat si nosaltres tinguérem uns pressupostos aprovats en 2020, encara que fora ara en plena crisi, en els quals se reflexara la realitat que anem a viure i que estem vivint, perquè sabem que duem pressupostos prorrogats i aquests pressupostos reflexen una realitat passada que no té res a veure amb l'actual.
De fet, avui mateix hi ha en el Levante, no sé si ho hauran vist vostès, que el poble veí d'Albalà Sorells s'havien aprovat els pressupostos esta setmana i en els quals havien introduït i havien utilitzat el fons de cooperació per a donar ajuda a comerços locals, dotar pressupostàriament de més recursos la partida d'emergència social i moltes altres mesures, inclús comprar material sanitari, vull dir, que estan allí. Aleshores, s'ho hem plantejat realment o no s'ho hem plantejat? És a dir, no té cap sentit la situació que estem vivint i que està perjudicant, en aquest cas, a aquestes entitats locals tan importants. A més, què passarà si d'ací 2 mesos necessitem més diners? D'on anem a tirar? De la resta de la subvenció d'aquestes associacions? Anem a tirar mà del fons de cooperació perquè al final estem governant i governar és sempre respectar la legislació, però també és mirar per aquests interessos. I jo opine, i el nostre partit així ho ha consultat i opina, que no té cap trellat el que està passant en aquest Ajuntament amb aquesta decisió. Perquè és que no n'hi ha qui entenga això, que tinguem una borsa de diners tan important i que no puguem destinar-la a ajudar les nostres famílies, a les famílies del poble, a ajudar els nostres comerços, als nostres bars, a les nostres empreses, als autònoms. Vull dir, no té sentit i que perjudiquem precisament a 2 entitats tan importants com és l'Escola de la Banda i l'Escola del Club de Futbol. Perquè al final això no va per a festes ni per a res, va per a formació en valors i en un futur per a aquestes persones i en una ocupació també, que hi ha moltes persones treballant en plantilla. I parlant de festes, si volem ser tan puristes i ortodoxos, què passa en altres anys enrere quan hem gastat més del que estava pressupostat en certes partides, com pugui ser festes, que s'ha parlat en més d'una ocasió en ple? Quan superem en 20.000 euros, potser el que estava dotat pressupostàriament per a festes. Vull dir, són puristes per a tot, però no a mitges. I ja es dic que estem en emergència, estem en un estat d'emergència alarmant i les conseqüències van ser molt greus. I el que no podem permetre és conformar-nos, ser passius i quedar-nos darrere de la figura de la senyora interventora quan arreu del país la resta d'interventors i interventors no estan actuant d'aquesta manera i quan hi ha ferramentes de consulta i quan hi ha, en ocasions, decisions valentes i responsables al mateix temps per aprendre. Jo sé que segurament aquesta situació no li agrada a ningú, jo no estic acusant que sigui premeditada, com a compromís no ho pensem perquè seria l'últim que pensaríem, però sí que és cert que jo penso que sempre és veritat i que hauríem d'haver esgotat encara més totes les vies. El que no pot ser és que ha publicat el fons de cooperació un dia, justament el dia que vostès tenien reunió casualment a la banda de música i que aquest dia esclate el tema i que directament ja s'hagi de retallar en aquest sentit. Vull dir, pensem que ahir ha fallat alguna cosa important que encara no sabem esbrinar perquè és que no ho diuen clar en ningú moment què ha passat. Sempre és l'article 177.4 i opinem que hi ha més coses ahí. I després, preguntes, i acabe. L'any que ve, aquestes associacions van a recuperar el 100% de les subvencions. Enguany, si les previsions no són tan negatives o si més endavant aprovarem un pressupost o si més endavant tinguem la voluntat de buscar solucions alternatives, podrien compensar aquesta pèrdua, aquesta retallada, perquè al final sols troben les tisores. Voldríem que tot això es poguera aclarir en aquest ple també per transparència i per informació cap a la ciutadania. Gràcies. Nosaltres estem igual que tots. Vull dir, estem així per a cuidar de la gent, per a proposar, per a dotar qualsevol partida que sigui per emergència social, per a posar en marxa 1.001 mesures de protecció. Vull dir, nosaltres a nivell local, en la nostra història, així ho hem demostrat posant en marxa moltes mocions i propostes que avui en dia segueixen vigent, que se podien englobar en ajudes socials, en programes d'ajuda cap a les famílies i les persones més vulnerables. Al igual que en el Botànic, en el govern del Botànic estem igual. De fet, moltes d'elles estan arribant a ser Ajuntament i estan sent molt benvingudes, al igual que molts recursos. Vull dir, en quant a això, jo crec que a ninguna de les 13 persones se li pot negar això. I ningú pot ser més que ningú en aquest sentit perquè
opine que és el mínim que se li pot exigir a un representant polític en qualsevol administració, en qualsevol estament. Per tant, ajuda i recolzament i proposició i treball, tot el que vostès vulguin, nosaltres sempre anem a estar ahí. Per això nosaltres anem a abstindre's en aquesta votació, no anem a votar en contra. Per què? Perquè sabem per on van els diners. Però això no lleva que puguem criticar o posar en dubte moltes altres qüestions. Qüestions com se gestionen els pressupostos en aquest Ajuntament o qüestions com quins informes que no tenim, així com en altres ocasions, inclús ens han votat en contra mocions i tal, perquè hi ha un informe previ demanat, quins informes hem demanat que puguen donar alternatives a aquesta situació tan kafkiana i tan surrealista en la que ens trobem, que ningú del carrer podria entendre. I mira que no hi ha indicatòries per a saber-la explicar. Ja sabem com és la legislació, però també sabem que sempre hi ha, com vostè ha dit, interpretacions, sempre hi ha altres mesures. Inclús arribat a un moment molt extrem, si no ara més endavant, si això empitjora molt i hem de tornar a tirar mà de diners, de recursos per a ajudar les famílies o altres despeses indispensables d'aquest Ajuntament o d'aquesta societat de Rafelbunyol, d'on anem a obtenir aquests recursos? Arribarà un moment en què se pugui plantejar el votar en sentit diferent a un informe tècnic? Vostès han consultat això? Vostès tenen previst d'on tirar mà si això empitjora? Quina previsió tenen? Perquè ara això, hem salvat aquest obstacle. Ara dotem de 70.000 euros i benvinguts siguen perquè moltes famílies ho agrairan. I en això estem contents i estem d'acord. Però què passarà després de 2 o 3 mesos? Tenen això vostès algun tipus de previsió? Ho dic perquè nosaltres estem preocupats, estem profundament preocupats, al igual que en comissió vam mostrar aquesta preocupació respecte a altres partides del dia a dia d'aquest Ajuntament. Partides en les quals, segons els informes tècnics, apenas tenim recursos. Ja estem a dia 5 de juny. Estem a meitat d'any, no arriba, i jo em pregunto d'on anem a treure els diners per a continuar. I fa qüestió de dies vam tenir el ple ordinari de maig i amb molta càrrega d'informes econòmics, de supervisió, de dació de comptes, i en cap moment isque a la llum el problema que podíem tindre en quant a aquestes despeses de benestar social, d'emergència social, ni en quant a la qüestió aquesta que ara serà un clitxé de com utilitzar o no se pot utilitzar el fons de cooperació en la situació actual. Això no ho vaig dir el dia 25 de maig ni en comissió informativa d'Hisenda de preparació d'aquell ple. No entenem quina previsió o quina gestió per a no detectar aquest problema o a què estàvem esperant, perquè, sincerament, el fons de cooperació és el mateix que l'any passat, però més dotat, amb majors recursos, més diners, el qual és fantàstic. I, per tant, en això va ser molta de la crítica, perquè costa entendre-ho, i l'hem dit moltíssimes hores, com és possible que es puguem quedar ancorats en aquesta situació, en aquest punt d'aquest articulat 177.4. És que és incomprensible. I ja li dic, més incomprensible quan havíem estat dedicant-li tantíssimes hores en el ple de fa dies. No arriba 2 setmanes? És que no ens entra en el cap com pot ser això. Ja li dic, nosaltres anem a abstindre's, nosaltres som constructius, responsables. Apostem per rescatar persones, tant o més com qualsevol altra, perquè per això estem així. I ahí estan totes les polítiques que s'estan desenvolupant amb l'impuls de Compromís i d'altres forces polítiques. De fet, vostè sap, al igual que tots, que compartim govern en la Generalitat i en la Diputació. Però precisament tot l'altre és el que ens fa qüestionar-nos, a més del càstig que suposa per a l'economia d'aquestes associacions del poble, associacions que encara no havien rebut ni els 5 mesos que ja han transcorregut de l'any, si no m'equivoque, i per això s'abstindrem. Però és que totes aquestes qüestions a mi me queden en l'aire i com a Compromís a nosaltres, al nostre equip, igual. I jo no he vist cap informe que em resolga cap d'aquestes qüestions ni cap d'aquests dubtes. Per tant, si no ara, perquè ara ja és el que és, però sí que pregaria que si cal repetir un ple extraordinari perquè hem avançat en aquestes qüestions, que el celebrem quan siga i com siga.
perquè primer cobrir a les persones i després la resta de qüestions. Però no ens oblidem d'aquest tema i continuem treballant-lo, perquè ja no només per les associacions, sinó per tot el que acabem de dir. Què passarà si som pitjor en compte de millorar? Vull dir, no ens podem permetre el luxe d'esperar a que torni a esclatar una bomba d'aquestes i ens agafa el bou. Vull dir, aleshores jo sí que li faria aquest prec i repetir que s'abstindrem. Gràcies.